Els refugiats: Irune García Pórtoles, Ana Bellán Tirado, Ana Clara Gómez dos Santos, Amanda Baltanás i Núria Sabadell Condeminas. La migració humana és el moviment de les persones d'un lloc a un altre de manera temporal o permanent. Els moviments són sovint de distàncies llargues i d'un país a un altre, i la migració interna també és possible, i de fet és la forma predominant de migració. La migració es pot ser d'individuals, unitats familiars o grups grans. Considerem refugiades aquelles persones que es veuen obligades a fugir del seu país perquè els seus drets com a humans no són respectats. No reclamen els seus drets per temor a que els fossin fora del seu país. El conflicte armat de Síria, que encara perdura, ha causat la mort de milions de persones innocents. Per culpa d'aquesta matança, la gent tem per la seva vida. Per això emigren. Tu no ho faries si el teu país estigués en guerra? Un cop estan en un camp de refugiats, els limiten un espai tancat al qual no se'ls pot sortir i tornar a entrar per la seva pròpia voluntat. El campament està custodiat per policies armades que controlen la seva rutina. El campament no ofereix treball. Molts no suporten aquesta condició i tornen al seu país encara que sigui per morir. En els 22 camps de refugiats de Síria, alguns nens moren per la simple condició de passar fred. L'hipotèrmia, la causa de la seva mort, fa patir molt, ja que parts del cos com els dits se't van tornant liles del fred. Petits i adolescents els hi falta una part de la seva infància per la manca d'escoles, un parc, joguines i una bona llar on viure. Per no parlar per la manca d'assistència mèdica. La gent refugiada ha hagut de migrar perquè creuen que tindran una vida millor, ja que el seu país està en guerra, o no troben treball, o les condicions de vida són molt baixes. Per això, marxant, creuen que estaran millor, perquè podran trobar feina i així poder donar una vida millor als seus fills i a ells mateixos, les persones abans que les fronteres.